La limitació passa de 190 km i s'aplicarà en carreteres com aquesta, secundària i sense separació entre els carrils contraris. Així es pretén reduir la sinistralitat. Cal tenir en compte que el 2017 el 77% dels accidents mortals es produïren en vies secundàries, amb un resultat de 1.000 morts. Quasi el 30% dels accidents foren col·lisions frontals en un revolt, situació que té lloc quan un cotxe envaeix el sentit contrari per mor d'una velocitat inadequada o excessiva. Los técnicos habrán hecho un estudio como corresponde y habrán llegado a esa determinación. Para mí lo mismo es 90 que 100. Una mesura que pot ser correcta, pot ajudar a reduir els accidents, espero que sigui així. La velocitat, si s'ha conduït, la velocitat crec que no és important, no? Si vas a 100 o si vas a 90. Pienso que está bien porque cada vez hay más coches y cada vez hay menos tiempo de reacción, de frenado y de todo. Incluso por dentro de las vías de las ciudades lo haría hasta menos. El Consell de Ministres té previst aprovar demà el Reial Decret que modifica la limitació i la Direcció General de Trànsit tindrà un termini de 30 dies per canviar les senyalitzacions. L'aplicació es farà gradual i a mesura que es vagin canviant els senyals.